compte que ataca el Barça, compta Malcom, la centrada, Coutinho, gol! Del Barça a l'estadi de la Ceràmica, passada profundíssima per aprofitar la velocitat de Malcom, excel·lent el brasiler, condueix la pilota entre l'àrea, aixeca el cap i li dona el gol absolutament fet a Felipe Coutinho. 13 de la primera, gol del Barça, el Barça vol la Lliga i la vol ja. Villarreal 0, Barça 1, Felipe Coutinho. L'obertura de Busquets a la dreta per Sergi Roberto, que combina amb Arturo, la centrada d'Arturo és bona, Malcom, gol! Arturito. Gol del Barça, gol de Malcom, gol del Barça, gol de Malcom! 16 de la primera part i el Barça que ja ha esbocinat el partit. El Barça va per la Lliga i la vol guanyar el més ràpidament possible per centrar-se en la Lliga de Campions. La centrada amb la dreta impecable és del Crestas. Arturo Vidal la posa al segon pal i la rematada de cap precisa, suau, inapel·lable de Malcom per marcar el segon. Villarreal 0, Barça 2. Xiula l'àrbitre. Va cap a la pilota Messi, el xut, gol! Gol de Messi, és un golaç de traca i mocador, al pal del porter una altra vegada, gardela estratosfèrica del petitó. I el temps de descompte, com? Què? 3 minuts d'afegit. Com? És una vergonya. Quin escàndol. És una vergonya. Quin escàndol. És una vergonya, amics. És una vergonya que l'àrbitre només afegeixi 3 minuts amb tot el que ha passat. Ara groga, és que, de veritat. Targeta groga per Luis Suárez, que estava protestant precisament això, que era una vergonya que estiguessin afegint només 3 minuts. És que és una vergonya que només s'afegeixin 3 minuts amb tot el que ha passat a la segona part. 4-3. Quina llàstima que el gol de Messi hagi arribat tan tard, perquè és un gol preciós. És una falta meravellosa, una gardela impactant. Corna favorable al Barça, 20 segons i haurem arribat al 48. Puja! Puja Ter Stegen, el picarà Messi. No puja. No puja, no. La centrada de Messi, el reforç, Luisito, gol! De Luisito Suárez per empatar el partit i xiula Hernández en l'última jugada del partit a Villarreal i a la sintonia de RAC1. Ha aparegut el depredador, ha aparegut el nou, ha aparegut Luisito i el Barça in extremis suma un punt a l'estadi de la Ceràmica. Un partit boig, el Barça guanyava 0-2, ha baixat absolutament el ritme competitiu, el Villarreal guanyava 4-2 i finalment, gràcies a l'última jugada del partit, la rematada de Luis Suárez del nou del depredador, Villarreal 4, Barça 4, el líder ha sumat un punt en l'últim segon del partit.